Si ets un addicte a la bona música, gaudeix de la millor a Ràdio Ciutat Vella. Ràdio Ciutat Vella, 100.5 FM. Oye, qué asco el trozo de pizza medio podrido aquí en la nevera. Está en el estante de Alex, ¿eh? ¿Dónde está? Pues no sé, mira, este hombre está díscolo o algo, quiero decir. El primer día que entrasteis al piso ya os lo dije. Aquí, una vez a la semana, toca reunión. Tenemos que socializar. Ya, pero bueno, ¿a qué horas? Yo antes de las 8 no voy a estar disponible, que estoy con la siesta. Bueno, lo redondeamos a las 9 y así cenas y todo. 9, bien. ¿Jueves a las 9 todos? Bien, perfecto. Venga, va. Por cierto, la pizza era mía. Castigado al Swiffer. Vaya. Escuche, Chetino. Hay personas atrapadas a bordo. Ahora mismo coge su bote salvavidas y se va hasta la proa de la nave, lado derecho, donde hay una escalerilla. Suba a bordo por esa escalerilla y dígame cuántas personas hay. ¿Está claro? Estoy grabando esta comunicación, capitán chino. Comandante, le digo una cosa. Hable más alto y claro. En este momento la nave está inclinada. Ay. Lo sé. Escúchame. Hay gente descendiendo por la escalerilla de proa. Regrese a la nave, suba por esa escalerilla y dígame cuánta gente queda a bordo. ¿Está claro? Dígame si hay mujeres, niños y gente que necesita ayuda. Me dice el número de personas en cada una de esas categorías. ¿Está claro? Mire, Chetino, quizá usted se haya salvado, pero voy a hacerle que quedar muy mal. Voy a hacerle pagar por esto. ¡Vuelva al buque! ¡Coño! Por favor. No hay por favor que valga. Confirme que está volviendo a bordo. Estoy aquí en un bote salvavidas, no estoy yendo a ninguna parte. Estoy aquí. ¿Qué hace, capitán? Estoy aquí coordinando el rescate. ¿Qué está coordinando desde allí? Vuelva a bordo. Coordine el rescate desde el buque. ¿Se niega? No me niego. Se niega a volver al bordo, capitán. Dígame por qué no vuelve al bote. Hay aquí otro bote salvavidas. ¡Vuelva a bordo! ¡Es una orden! No hay nada que discutir. Usted ha dado la orden de abandonar la nave. Ahora soy yo quien manda aquí. ¡Vuelva a bordo! ¿Está claro? ¿No me oye? Vuelvo a bordo. Vaya. Llámame nada más subir a bordo. Mis equipos de rescate estarán frente a la proa. ¿Dónde está su barco de rescate? Frente a la proa. Vaya. Ya han recuperado cadáveres. Chetino, vaya. ¿Cuántos cuerpos hay? No lo sé. Al menos uno. Dios, debería ser usted quien me lo dijera. ¿No se da cuenta de que todo está oscuro y no vemos nada? ¿Y qué quiere hacer? ¿Irse a casa, chino? Está oscuro y quiere irse a casa. Vaya a la proa donde está la escalerilla y dígame cuántas personas ve ahí. Y si necesitan ayuda. ¡Ahora! Mi segundo está aquí. Entonces vaya, los dos. ¿Cómo se llama tu segundo? Dimitri. ¿Qué apellido tiene? Usted y ese segundo vayan a bordo ya, ¿está claro? Mi jefe, quiero volver a bordo, pero aquí hay otro bote salvavidas que se ha detenido y está escorando. He llamado... Lleva una hora usted contándome esta tontería. Suba a bordo ya. Y dígame cuánta gente hay. Está bien, jefe, está bien. Vaya inmediatamente.
Bon any, tornem a obrir les portes del Club del Migdia, estrenem any i estrenem nou format de programa, a més, amb millors i diferents seccions, amb un col·laborador nou, el Joan. Bon dia, Joan, com estàs? Bon dia, Joan. Bones tardes, amics meus tots. Bones tardes. Bé, Tàndem Club, aquell programa que fa la competència, no?, a la Riera i a Cuines, però que sabem que vosaltres us treu la gana perquè teniu més ganes de sentir el nostre programa que menjar. Doncs bé, comencem primer presentant una mica el programa i la nova estructura que farem aquest nou any, 2012. Primer presentem una mica, Cesc, digue'ns com encarem aquest nou... Bueno, hi ha alguns canvis, no? A part de que volem més participació al Facebook i bé, ara ja tenim un Facebook millor i... Bueno... Ens recordi com és, Joan, el nou Facebook? Tàndem Club 100.5 FM. Sí. Ens trobeu allà, podeu... Ens trobeu allà, bueno, allà us anirem pujant els podcasts de... Podeu escoltar allà perfectament. Programes i bueno, i sortirà també la temàtica del programa de cada setmana, doncs explicarà una mica i volem doncs fer una mica d'incapié, que dirien els castellans. Sí, perquè hem dit any nou, vida nova i noves seccions. Us volem presentar una mica les seccions que tocarem. Avui en veureu de noves, però bé... Bé, cançó d'amor, a més de ser cançó d'amor, és una cançó temàtica, no? Cada dia és una cosa diferent. Avui serà d'amor. Avui comencem amb d'amor, perquè clar, veiem que 9 anys has de començar la vida amb amor, no? L'agenda continuarà més o menys com sempre, però bueno, ja sempre havíem intentat buscar doncs, coses econòmiques, no? I bé, en general seran amb activitats per sota dels 5 euros. Sí, com a màxim que arribin a 5 euros, a no ser que sigui una estrena, com avui que portem una estrena teatral. Algo realment especial o així, o algo que valgui la pena pagar aquests diners, no? Bueno, de fet val la pena amb quasi tot, però bé. És a dir, tindrem amb la Finestra del Món, que és el Joan, el nou locutor, doncs ens porta aquest apartat, que és una mica... Bueno, què és? Ens expliques una mica? Una mica de repàs informatiu de les principals notícies que la setmana, per estar una mica al dia i per saber què és el que es mou, quins temes són els més importants. Molt bé, doncs seguirem. Ben bé. Seguirem. M'ha agradat, no m'ha agradat que aquí comencem, ens despullem una mica les nostres vivències de la setmana i diem quina ha sigut la cosa que ens ha agradat i quina no, del Joan, del Cesc i jo. I bé, aviam si també esteu d'acord amb les nostres propostes, no? Comencem, després seguim amb recomanacions, com sempre, de llibres, pel·lis, coses del món cultural. I intentarem sempre portar algú a la revolta i parlar de temes interessants. La setmana que ve ja podem confirmar que vindrà Yes We Can, un grup que promet de versions d'humanitats de la Pompeu Fabra. Sí, farem més diàlegs també, no? Farem diàlegs així teatrals també perquè us agradin. Bé, dir-vos que avui hem llegit a la historieta d'avui la conversa que va tindre el capità del Costa Concòrdia amb el, diguéssim, amb el comandant de terra dels vaixells, i bé, hem volgut fer una mica, no sé, treure-li una mica de ferro, una mica de paròdia d'aquesta desgràcia que sens dubte ha sigut xocant. A destacar, perdoneu que abans he dit la Finestra del Món, que el Joan ens porta secció directa, que serà un apartat, doncs, nova secció. Nova secció... Explica'ns una mica com la vols enfocar. Jo estudio Història a l'Autònoma i serà com una secció on explicaré algunes anècdotes històriques, curiositats de la història i altres sorpreses que encara falta per treballar. Molt bé, molt bé. Això ho anirem veient a mesura que comencem el programa. Què us sembla si comencem una mica d'amor? Perquè no noteu com que l'amor està com a l'aire? Jo crec que sí, Jo crec que sí. El Joan Maria té cara de notar l'amor a l'aire. Tècnica. Comença el cap de setmana, s'acaben els exàmens... Venen les festes de Sant Antoni, després en parlarem. Doncs em sembla que ha arribat l'hora de sentir Love is in the air. Jo crec que sí. De Paul Young. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just
is in the air, from the rising of the sun. Love is in the air, when the day is nearly done. And I don't know if you're illusion, don't know if I see it true, but you're something that I must believe in, and you're there when I reach out for you. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air, love is in the air. Oh, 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 oh. Bé, un Love is in the air, no? Que... Sí, a mi em recorda els divendres, tu. Mira, no sé per què em recorda els divendres allò quan ja et deixes les obligacions, no? Surts de la uni o de l'escola o de la feina, el que sigui. Et poses la camisa de lligar, la camisa de lligar, no? Sí, i ja... A mi em sap greu, però a mi em recorda a l'Axe. A l'Axe? No puc evitar pensar en l'Axe. És veritat. Bueno, publicitat gratuïta aquí. Doncs bé, comencem amb l'agenda cultural. Agenda cultural. Bé. Volem estrenar aquesta agenda cultural de l'any 2012 amb un nou format, com us ha comentat el Cesc, on recomanarem totes aquestes activitats relacionades amb el món de l'art, exposicions, xerrades, concerts, llibres, activitats, una mica de tot, que intentarem que sigui un preu assequible de que arribi, no passin dels 5 euros, perquè us sigui molt més fàcil. Ara bé, avui portem ja en teatre una estrena de l'obra Hedda Gabler, que s'estrena avui, dia 20 de gener, doncs del cèlebre Henrik Ibsen, dirigida per el director i actor David Selves, que surt a la Riera, si no m'equivoco, que torna a seure's a la butaca de la direcció per cuinar-nos aquest clàssic de literatura, però traslladant el drama als dies d'avui. Hedda, que en l'obra original és un butxí irracional, esdevé una víctima de la societat opressiva i estricta on les dones no tenen la paraula. Doncs l'obra la podem veure al Lliure de Gràcia a partir d'avui i fins al 19 de febrer. Fins al 19. La recomanem molt perquè realment al lliure sempre fan coses bones. Després, de dansa... Aquesta era que el preu és... Aquesta el preu no el tinc aquí, però aquesta és més de 5 euros. Ja hem dit que les estrenes de teatre surten fora d'aquest... Però clar, ens hem de mullar una mica també. Ara bé, les xerrades, exposicions i tot això, intentarem que sigui menys de 5 euros. Val la pena, veure, o si val la pena pagar-los. Bueno. Després portem dansa, perquè aquest cap de setmana al SAT, al Sant Andreu Teatre, estrenen un espectacle que només estarà 2 dies, o sigui, no us ho perdeu, que es titula Islàndia. Com hem dit, únicament estan aquests 2 dies, aquest cap de setmana, un espectacle musical i teatral que barreja la dansa i una mica el teatre i la imatge, no? De la mà, o més ben dit, dels peus de la Cia La Veronal, que va guanyar el premi de públic de la Fira del carrer de Tàrrega, i Islàndia, com afirma el director de la companyia Marcos Mogó, és un exemple d'una realitat en contínua reivindicació. I res, la recomanem. Aquesta també em sembla que surt del preu que hem dit, o sigui, estem una mica contradit, no? Però bé, val la pena. També recomanem que això ja és gratis, bueno, el transport fins allà no, però la Fira de Tàrrega, que aquí on va guanyar el premi, no? Que també la recomanem, que bueno, ara encara falta molt, però ja de pas.
Bé, amb exposicions, amb el Què ens portes? Fòrum, doncs tenim una exposició d'impressionistes i els mestres francesos de la creació Clark, i és gratuïta. Totalment gratuïta, sí. Totalment gratuïta, vull dir... Bueno, que Fòrum sempre ens fa bones exposicions. Sí. I ara, una mica el seguint, que serà la línia que seguirem avui al programa, diem de concerts, que ens portes avui de concerts, Cesc? Bé, Yes We Can, no? el grup sortit del forn humanista de la Universitat Pompeu Fabra, com tu, Joan. Bueno, doncs són experts en provocar les 3 Bs en el públic. Sí, allò que denominem les 3 Bs, no? Se les coneixes naturals, les 3 Bs? Les conec, doncs això, brincar, ballar i veure. I veure, que no falti el veure, no? Bé, sí, sempre va bé veure una mica per ballar i brincar, no? Bueno. Doncs amb les seves divertides versions i d'això, Silvan, ja els coneixem, no? Disfresses. Doncs, sí, disfresses. Els vaig veure a la festa major de Sarrià i són fantàstics. Sí, una locura. Bueno, avui actuant a les festes de Sant Antoni a les 10 de la nit, també és gratis, està bé. I bé, els tindrem la setmana que ve. Sí, aquesta és la sorpresa. Aquesta és la sorpresa perquè els tindrem la setmana que ve aquí, tot el grup. Bueno, tot el grup no crec perquè em sembla que són 8 membres. No hi cabríem. No hi cabríem aquí. No, bé, vindran una representació... Bueno, bona, no? Vindran disfressats, també? Home, no serviria de res, però bueno... Jo crec que són capaços, Sí? Bé, us acabem finalment ja de portar un altre concert, que és del Bruno Oro, Amélie i... Aviam si ho pronuncio bé. Niandu, que actuen al Musicat, que és aquest cap de setmana a Badalona, dins del cicle de concerts. Bruno Oro tocarà avui al Teatre Principal en un concert on presenta el seu Tempus Fugit, i bueno, després el dissabte toca Amélie, que portaran a Badalona el seu primer disc, amb Somiant Desperts, i després tancaran el cap de setmana els guanyadors del Sona Nou del 2011, Niandu, suposo que es pronuncia Niandu. Doncs bé, amb així... El Bruno Oro és música, a part de... El Bruno Oro sí, que ens francès, un disc en francès. Sí. O italià, no? En italià, diria que sí, perquè té arrels italianes, diria, de família. I bé. I com a últim apunt, presentem, informar-vos de que... Dos petits apunts. Avui a mitjanit es tanca la votació dels Premis Under Rock 2012 i podeu votar a les categories de pop rock, cançó d'autor, folk i noves músiques. I és interessant participar-hi perquè l'opinió de l'oient sempre és important en els vots, en aquests vots de la revista Under Rock. Podeu votar els Pets, Feliu Ventura, Paola Bajos, tots els grups en català, i els premis es donaran un mes després. També m'agradaria fer un petit apunt que al diari digital, El Punt Avui, la versió digital del Punt, hi ha penjades les fotografies del World Press Photo, que es va fer una exposició fa un parell de mesos aquí a Barcelona. Sí, la vam recomanar. Són fotos fantàstiques, que estan suposo que es trauran al cap de pocs dies, que val la pena veure-les si no heu anat a l'exposició. Doncs ens ho apuntem, hem pres nota com sempre, heu pres nota de la gent d'aquesta, i bé, incitar-vos a que hi aneu. Si us sembla, passem a estrenar la secció que hem fet nosaltres de provar de fer-la nova, que es titula M'ha agradat, no m'ha agradat. Comencem, si vols, Joan, pels teus m'ha agradat, no m'ha agradat. Mira, el meu m'ha agradat directament. M'ha agradat que TV3 fes un Polònia com el d'ahir dijous tan crític amb el govern d'Artur Mas. Que la televisió pública tingui el valor que té per criticar les retallades és digne d'un país amb salut democràtica. Jo també, el meu segon m'ha agradat també era del gag del Polònia del Super Masco Bros. Fantàstic. Molt bo, realment. Volíem posar un fragment, però bueno, que tampoc no... Però bueno, realment aneu si no el veu veure, aneu a la carta i ho veureu. Val la pena. Seguim amb els teus... I el no m'ha agradat d'avui, més que no m'ha agradat, m'ha indignat que s'hagi tancat Megaupload i Megavideo, les plataformes de descàrrega i per veure vídeos de... no ho sabia. Per ordre de l'FBI, per ordre policial des d'Amèrica. Sí, molts de nosaltres hem crescut mirant les sèries i les pel·lícules de Megavideo i altres maneres d'organitzar els drets d'autor. I internet està en mans del poble i no el poder, això ho tenim claríssim. Sí, el meu també va en relació a això. Bé, doncs, m'ha agradat que pàgines web com Google o Mozilla Firefox hagin fet protesta en contra del projecte de llei SOPA, no? Que és com ve a ser una llei CINDE però d'Estats Units. I bueno, és una manera de protegir els drets d'autor però d'una manera exagerada. Que estiguin a l'accés d'uns pocs i no de la gran majoria. Sí, exacte. I bé, no m'ha agradat que el preu del gasoil hagi arribat a una xifra rècord aquesta setmana. Què vas, d'automobilista? Això no li agrada a ningú.
Com heu vist, aquí farem de tot, vull dir, el m'ha agradat i no m'ha agradat. Jo porto avui, m'ha agradat molt la creació de la nova web de l'escola Naví, que es titula navi.cat, la millor escola de Barcelona, es podem dir des d'aquí, perquè nosaltres, aquests tres xitxarelos que estem aquí, hem sortit i ens hem enriquit amb els professors com la Rosa Carmona, la Piti, la Soci, i cantant Les dents són unes màquines que són per mastegar. La directora. La Núria Puig, exacte. Sí. L'Olga, fantàstic. La Teresa. La Teresa. El Pere Caminal, Galván, bueno. Sí, realment, doncs, ens ha marcat. I mireu la web perquè està realment molt bé. I aquest any commemoren el seu 75è aniversari, si no vaig errat. Digui que més aviat 40, però... Acabo de posar la pota molt gran. Bueno, el 75è era el del Menéndez i Pelayo. Val. És l'altra escola de que vas anar, Joan. Sí. Molt bé. Perdoneu, però el 40è aniversari... Són molts igualment. I són molts igualment. Sí. I bé, avui no m'ha agradat l'entrevista de teràpia de xoc a la revista Enderrock. L'entrevista de teràpia de xoc a la revista d'Enderrock, que bé... no sé com dir-ho, però és com un grup amb moltes pretensions. De fet, no sé si heu vist el vídeo, no vau veure quan els van entrevistar a TV3. Sí. Que, bueno, veieu i jutgeu vosaltres mateixos, tot i que van amb molt... Bueno, els he notat amb molta pretensió del Sense tu, com volem fer un nou Boig per tu i... Jo crec que és el que passa a grups com els Catarros, així, que tenen una cançó que triomfa molt, i ja pensen que es poden menjar el món amb tota la bona fe, perquè a mi em passaria el mateix, però que amb una sola cançó no s'arriba gaire lluny, tampoc. Se'ls hi puja la fama al cap, però també és això, no? Molts cops, doncs sigui pel que sigui, triomfa només una cançó així perquè és graciosa, pel que sigui, llavors la gent tampoc només es fixa en aquella cançó, no investiga en el grup. Doncs us instem a investigar, no? Quan veieu un grup que es fa famós a una cançó, doncs investigueu les altres també i una mica a veure de què va aquest grup. Sí, després parlem d'un grup emergent ja al final. Doncs bé, si us sembla, tanquem aquest apartat de m'ha agradat, no m'ha agradat, i entrem amb les recomanacions d'aquesta setmana, que portem pel·lis i llibres, no? Perquè tu saps, volia recomanar... Sí, jo volia recomanar, bueno, és un bestseller d'ara, no? Moltíssima gent l'està llegint, la saga de Canción de Hielo y Fuego. El primer llibre és més conegut, que es diu Game of Thrones, bueno, Juego de Tronos, no? Perquè van fer ha sigut una sèrie que bueno, ha tingut molta audiència i tal. Bé, doncs és una sèrie en plan Senyor dels Anells, o sigui, aquest estil de llibre així una mica fantasiós i amb un altre món, una altra edat, no? Ficant-li una mica un toc de màgia i tot això, però bé, està molt bé. Sobretot, bàsicament, si ho analitzes fredament, és sexe, guerra i traïcions, i ja està. Fantàstic. Molt bé. Joan, tu què ens portes? Jo també us porto un bestseller, però que tots coneixereu, el famós bestseller, la trilogia Millennium, adaptada al cinema per Hollywood. Ja el 2009 es va fer una adaptació sueca, que va triomfar però molt poquet, i aquest any s'estrena Los hombres que no aman a las mujeres, de la saga Millennium. El Josep Maria li està agradant el que estem dient. El que m'agradaria remarcar és que jo vaig anar més o menys, no de mala gana, però vaig anar una mica perquè la meva nòvia m'hi va portar, no? Ui l'amor. I a mi una barreja entre Hollywood i bestsellers d'aquests no em feia gaire bona pinta, però David Fincher és el director de la pel·lícula, que ha fet altres pel·lícules com El club de la lucha, Seven o El curioso caso de Benjamin Button. Fa les coses ben fetes, i amb Daniel Craig, el nou James Bond, fent de Miquel i de Rooney Mara, una actriu fantàstica, fent de Lisbeth, em va encantar, em va deixar perplex. Molt bé. El Josep Maria ens volia dir alguna cosa aquí. Se'ns ha morat aquí el mirall dient què esteu fent. Ahir el diari deia que ha sigut comercialment, no li ha arribat ni a la meitat a la que van fer els suecs. I sóc de l'opinió que això és una mostra més de que a Hollywood se li s'estan assecant les idees, tio. Només fan que covers de pel·lícules europees. I a sobre amb el filtre americà, filtre estadounidenc, que a Amèrica són molts països. Sí. Simplement era aquest apunt. Jo és cert que trobo una mica lleig que 2 anys després d'estrenar la versió sueca s'estreni una Hollywood, però em va agradar moltíssim. Trobo que David Fincher és boníssim. Tracta les situacions en tensió constant. I això a mi realment no sabia que era el mateix de Benjamin Button. A mi Benjamin Button és de les últimes. I mira que és antiga, però és de les últimes pel·lícules que m'ha agradat més, realment. I ja sé que no
que no veus, però de les que més m'ha... Sí, però també està bé això que diu el Josep Maria o sigui, que Hollywood o sigui, ja no sap què fer i sempre segueix guanyant una pasta impressionant, no? I no acaba de triomfar el cinema independent i també, o el cinema més espanyol o de cada país, no acaba de triomfar i la veritat és que no ho entenc. O sigui, les pel·lícules més taquilleres, menys, bueno, en aquest cas no, però normalment són les de Hollywood i... Que no triomfaran mai perquè són uns hipòcrites de collons. O sigui, tenen comprats els drets al loro des de fot 20 anys de mujeres al bord d'un ataque de nervios i no l'han fet perquè és X. Hi ha sexe. Saps? Vull dir, mai, l'Almodóvar tampoc em sembla que tinc entès, ara estic parlant així de memòria, no va permetre tampoc que li variessin el guió. Per tant, tenen els drets comprats però no el fan perquè hi ha una sèrie d'escenes que no és correcte ensenyar-les, o sigui, un parell de pits, una tita por ahí. Ara bé, si la pel·lícula matxaquessin a 10.000 persones d'una forma específica, amb budell, sang, llavors no hi hauria problema. Ahí està el tema. Pues bé, jo segueixo amb el meu llibre recomanat d'aquesta setmana, que també és un llibre que jo no me l'he llegit, i recomanar una cosa que no t'has llegit és una mica corres el risc, però és perquè confio cegament amb la meva parella que li ha agradat molt i bé, el meu llibre recomanat no el podeu trobar ara a cap biblioteca. Vaig estar buscant l'altre dia per dir en comptes de comprar-me'l, me'l vaig veure si me'l puc llogar i està tot llogat i a més amb dobles o triples que no sabia que es podien, reserves. I mira que és un llibre ja que es va treure ja fa 2 anys, em sembla. O sigui que, bé, doncs el llibre que ja no us deixo més amb la intriga és Maleït Carme, o Maleïdo Carme, doncs és que el tema de la reencarnació dona per molt, no? Molt de sí. I ves el llibre del David Seifer, on l'autor aconsegueix treure-li un suc especial a la situació absurda, però possible, sempre i quan que es cregui a les reencarnacions i a la teoria de l'acumulació del bon karma, no? En les successives vides. I bé, la trama és molt senzilla. Kim Lange és una prestigiosa i famosa presentadora de televisió que es dedica en cos i ànima al seu treball, descuidant la seva família, passant per sobre de tot doncs, el fet de la feina. I bé, no té cap escrúpol, no? I doncs el dia del lliurament de premis de televisió alemanya, en el qual Kim és la candidata més ferma, enganya el seu marit amb un atractiu presentador aquests així de televisió, amb el qual somien totes les televidents, no? I en aquest moment, mentre reflexiona sobre és que és una mica graciós, la seva situació al terrat de l'edifici després d'haver consumat aquesta infidelitat, el vàter d'una estació espacial s'estavella sobre el seu cap. O sigui, està prenent, no sé, fumant-se el cigarro després d'haver consumat l'acte. Sí, el que s'ha fumat moltes coses és l'autor, no? Perquè... I, evidentment, doncs, es mor, no? La Kim, la protagonista, doncs, i mai més ben dit, tenir la merda fins al coll, no? Podríem dir. I a partir d'aquest... aquesta, te l'has pensat. Aquesta està muntada, I doncs, a partir d'aquest moment, doncs, és quan comencen els seus problemes, perquè no va a l'infern, com es podria haver deduït per la seva, doncs, mala vida que portava, sinó que es converteix en una simple, petita i fràgil formiga. Que sé quin llibre és. Sí? Doncs, i un cop superat el xoc inicial i després d'una xerrada amb Buda, Kim es proposa tornar a reencarnar successivament doncs, els seus... Saps això del karma, que és com has de fer bones voluntats perquè reencarnar-te amb algú millor, no? Ja, acabes sent un altre cop home, no? Sí, home. Sí, doncs en aquest camí que fa passa a ser, bé, ho dic apuntat per aquí, formiga, vaca, un altre cop gos, una altra vegada formiga i per fi una humana, una dona grossa, molt grossa i amb problemes de cor, i això li permet, doncs, deixar de banda com era la seva primera personalitat, que era de que estava molt volcada al món de la feina per estar una mica més amb la família. Bé, un llibre que com heu vist ja farà gràcia, llegiu-lo perquè està resant ja des de fa molts anys. Hem acabat així les recomanacions. Passem, doncs, si us sembla, a la secció del Joan. Secció directa. Som-hi. To long for
'cause I no longer know. Secció directa. El secció directa d'avui és una mica... és llarguet, eh? Hi ha sorpreses, hi ha històries interessants. Comencem el tal dia com avui, és a dir, què va passar un 20 de gener o d'anys anteriors, i comencem parlant de la Segona Guerra Mundial, que serà un tema que tocarem una mica més endavant. Tal dia com avui, del 1942, en plena Segona Guerra Mundial, els dirigents nazis van decidir la solució final del problema jueu a una conferència a prop de Berlín. La solució final era exterminar tots els jueus mitjançant les tècniques que fossin necessàries. Cal no oblidar. 2 anys després, el 44, també un 20 de gener, l'aviació britànica llançava més de 2.000 tonelades de bombes sobre la capital alemanya, sobre Berlín, que també és un tema que quasi no s'ha tractat, que és la brutalitat aliada també sobre la població civil alemanya i sobre el règim nazi en general. També un 20 de gener del 53, el senyor Eisenhower assumia el càrrec de president dels Estats Units. Eisenhower va ser el màxim responsable del dia D, que també parlarem després. Al 58, una cosa de casa nostra, es publicava la primera aventura de Mortadelo i Filemón. Hombre, això cal dir-ho. I al 2009 Barack Obama es convertia en el 44è president dels Estats Units. Un tal dia com avui de fa 3 anys. De 3 anys ja. I... Bé, volíem explicar aquesta nova secció perquè el Joan estudia, com ha dit abans, història, i hem volgut fer com una pinzellada de la història, però també amb curiositats i històries com que creiem que són maques d'explicar i que us volem fer arribar, no? Que no sempre es coneixen, no sempre són les més... Sí, petits tastos de la història que desperten curiositat al lector, i si vol seguir estudiant, l'oient, perdó, si vol seguir estudiant per la seva banda per internet, així, ho pot fer tranquil·lament. La història que avui us porto, portem, crec que 4. La primera de totes es diu L'engany més gran de la història. I, mira, ens situem concretament ja el 6 de juny del 44, en plena Segona Guerra Mundial, el famós dia D. En aquest dia va ser quan va començar a executar-se la denominada Operació Overlord, dirigida per Eisenhower, que recordem que el 53 va assumir el càrrec de president, i aquesta operació consistia en dur a terme un gran desembarcament per part dels aliats a les platges de Normandia, a les platges per fer-nos una idea, del centre nord de França. Era com a estratègia per acabar amb la Segona Guerra Mundial, envaint els alemanys des de França i els col·laboradors amb el règim nazi de la França de Vichy. La quantitat d'operacions d'engany i de treball d'intel·ligència que van dur a terme els aliats abans del dia D, és a dir, abans del dia clau per canviar el curs de la guerra, van ser nombroses. I una d'aquestes operacions, que és la que avui us porto, és la de crear un exèrcit fictici. Ah, sí? Jo ho vaig llegir en un llibre, això. És fantàstic, és una de les històries que més m'ha agradat. Per això es diu l'engany més gran de la història, no? El comandament d'aquest exèrcit fictici estava ni més ni menys que el càrrec de George Patton, un general molt molt famós de l'exèrcit nord-americà, i està format per 11 divisions situades prop de Dover. Aquest exèrcit estava llest per creuar el canal des de Londres fins a França pel punt més proper al continent, el pas de Calais, que està, com per fer-nos una idea, a la dreta del Regne Unit. I malgrat tot, com hem dit, aquest desplegament era totalment fictici. I per què ho van fer això? Els aliats volien que els alemanys creiessin que entrarien en el continent pel pas de Calais, com hem dit, però estaven preparant el desembarcament real per Normandia, com tots sabem i com la història ens ha demostrat. Aquesta operació es va dir Quicksilver, i el punt curiós, que fa més gràcia de tot, és que es van crear tancs de plàstic, soldats de fusta, siluetes de vehicles de fusta i cartró, avions de paper tamany real... Tot això perquè els espies alemanys i les fotos aèries d'aquests es convencessin que aquell enorme grup de soldats existia i estava llest per al combat. De la mateixa manera, els operadors de ràdio aliats enviaven sense parar dia i nit missatges i ordres a aquest exèrcit de ficció perquè ho interceptessin els enemics. I també va ser clau els agents dobles, és a dir, els espies que treballaven pels dos bàndols alhora però que contribuïen clarament als aliats. Com Joan Pujol, un català que es deia Garbo, que també té una vida molt, molt interessant. És un documental també molt interessant. I aquest truc, com és d'esperar, va funcionar molt bé. De fet, els nazis, fins quan va començar ja el desembarcament de Normandia, inclús encara es pensaven que el desembarcament gros venia pel pas de Calais, quan era simplement figures de paper i figures de cartró, que des del cel estaven molt ben fetes, però clar, un cop estaves allà eren cartrons que em feia així, fora d'un tany. I com les movien? Les van muntar allà mateix. Val. Eren com prefabricats de fusta d'aquestes com... Sí. Allà mateix. En un dia van construir 11 divisions de mentida, totalment de mentida. I això, clar, avui dia sembla impossible, però clar, passar un avió des de dalt i veia tot l'exèrcit preparat per atacar i eren figures de plàstic i de paper. Imagino, un avió a paper tamany real, jo crec que és...
Bastant curiós. La segona història d'avui, tirem una mica més enrere, 50 anys enrere, i és la guerra més curta de la història. La guerra que ostenta aquest títol és la guerra coneguda com Guerra Anglo-Zanzibariana, és a dir, la guerra entre el Regne Unit també I Zanzíbar, que és una de les illes de Tanzània que gaudia d'una mena d'independència, més o menys. Va tenir lloc l'agost del 96, del 1896, i la guerra, aquesta guerra tan curta, va durar tan sols 45 minuts. Sí, tan sols 45 minuts és tot el temps que va durar aquesta guerra. 45 minuts? Sí. M'acaben de passar una nota, un pajarito que tenim aquí, que viu aquí al barri del Raval, que Saddam Hussein va fer el mateix que està dient de lo de Cartró. Ah, sí? De fer la mateixa aquesta tècnica. Vull dir que... No sabia això, jo ho buscaré. Estic interessant. Ens ho ha dit. És una bona tècnica, perquè clar, es fan moltes fotos des de l'aire per conèixer... Sí, avui en dia és una mica més difícil enganyar, no? Per enganyar els satèl·lits també i això, però sí. No, és bona. Sí, és bona. És una bona... També, també és, o sigui, en aquest cas, suposo que van ser molt significatius també els missatges de ràdio que enviaven, que ja ho feien tot perquè ho interceptessin els enemics, no? Sí. Bueno. Recomano el documental sobre Garbo, sobre l'espia aquest doble, perquè és fantàstic, perquè és un espia que treballa pels alemanys i pels aliats, i cap dels dos sabia si treballava realment per ells o filtrava missatges a l'enemic. I al final es va veure que era aliat i els alemanys estaven perdudíssims perquè confiaven molt en aquest noi i aquest noi els estava traint totalment. I era un català, era un... No sé si era d'aquí, Barcelona o de València, no en recordo. Seguim amb la història. Contem la guerra. Estem al 27 d'agost del 1896. La diferència entre països, òbviament, és molt notòria, però perquè quedi més clar us donaré una mica els nombres d'aquesta guerra. L'Imperi Britànic comptava amb una flota naval d'una quantitat desconeguda de soldats, és a dir, moltíssims. I com a resultat de la batalla, al final va tenir només un mariner ferit i no va gravetat. Mentre que a Zanzíbar, de 2.800 soldats, van morir 500. Sense comptar ja els ferits. I això en 45 minuts, Tot això va començar després de la mort del sultà de l'illa el 25 d'agost d'aquell mateix any. Aquest sultà havia tingut una molt bona relació amb l'Imperi Britànic i estava disposat sempre a cooperar amb l'administració colonial britànica, però el seu cosí, que estava al tanto de la mort del seu cosí, no estava tan disposat a cooperar. I els problemes van venir quan va morir el sultà i el cosí va prendre el poder mitjançant un cop d'estat. Que els britànics no volien que passés això i van recolzar el germà del sultà. I a partir d'aquí es va desencadenar una guerra. Evidentment, el cosí, que havia aconseguit el poder mitjançant el cop d'estat, va refusar i va preparar l'exèrcit dels 2.800 homes que hem comentat abans, amb un iot armat, fortificant l'illa, i clar, l'Imperi Britànic al veure això va dir, home, això només pot acabar en guerra, i va ajuntar 900 homes en 2 batallons en un quart d'hora pràcticament. Va començar la guerra i a les 9 del matí la Marina Real Britànica va obrir foc contra el palau on s'amagava el sultà. I clar, amb 2 o 3 bombes el sultà va veure que allò se li enfonsava i 45 minuts després va demanar perdó, va sortir exiliat i com us ajudeu, evidentment. I el van agafar i va morir exiliat al 25. I com hem dit, té el record de la durada més curta d'una guerra, no? Sí. 45 minuts de guerra. Molt bona. Després d'aquesta historieta, ara també ens portes com històries curioses de, diguéssim, més gramaticals o de... Sí, ara... Com has dit tu, de topònims, de... no? Sí, ara curiositats. Passem una curiositat ja més històrica, però més tirant cap a la lingüística, que és l'origen de l'expressió caixa o faixa, que diem sovint i no sabem ben bé d'on ve. Doncs aquesta frase fa referència al militar català Joan Prim. Aquest militar, nascut a Reus el 1814, va lluitar al bàndol isabelí durant la Primera Guerra Carlista i en la Guerra d'Àfrica que va afrontar Espanya amb el sultanat del Marroc a mitjans del segle XIX. L'any 43, el 1843, va ser enviat a Barcelona per acabar amb una rebel·lió contra els conservadors. Els revoltats catalans, coneguts com la Gemància, van patir l'obstinació de Prim, l'odi de Prim, que no era general encara, però que ho volia ser i volia demostrar la seva valua derrotant-los fos com fos. Llavors, tal era la voluntat d'esclafar aquesta revolta que en un atac mig d'ira va dir o caixa o faixa, és a dir, o acabo en una caixa de fusta mort, en un taüt, o acabo amb la faixa general al voltant de la cintura i victoriós. I va acabar guanyant la faixa general, òbviament. I reconeguda aquesta fama d'esclafador de revoltes, va seguir aixafant altres revoltes catalanes i va ser anomenat comte de Reus i vescomte del Bruc com a agraïment. Això també és curiós.
I ja l'última curiositat, aquesta ja no té molt a veure amb història. És de futbol? Sí, és de futbol, M'ha fet molta gràcia, estava buscant curiositats així històriques i vaig trobar de futbol i m'ha fet gràcia, que és per què en el futbol hi ha 11 jugadors? No ho sabem. Tu, per què diries, Cesc, tu? T'imagina porra. No ho sé, la veritat. Per què 10 i no 11? Per què 11 i no 10, no? Sí, per què no 12? No sé. Pues és curiós, perquè en els primers partits de futbol, esport que, com sabem, era nascut a Anglaterra al segle XIX, mitjans del segle XIX, era normal trobar fins a 20 jugadors, entre 15 i 20. 20 jugadors. 40 jugadors. Sí, clar, llavors, allò era... Això seria com el pati de l'escola, no? Sí. 20 jugadors en un camp. 20 jugadors per equip, clar, era 40 jugadors i era una mica un liu. Això va fer que la Football Association, que és la FIFA a l'Anglaterra d'aquell temps, més o menys, va haver de normalitzar-ho perquè no podia ser això. I ho van normalitzar a 11 jugadors, prenent així en base al cricket, que era l'esport oficial i famós d'aquella època. I l'any 70 ja va començar la Football Association a aplicar les primeres normes de joc, i la primera era mantenir aquests 11 jugadors que s'havia practicat anys enrere imitant el cricket i que havia sortit bé, perquè no eren ni molts ni pocs. També, a tall de curiositat, fins al 1870 no es van sorgir els uniformes iguals, fins llavors tots els equips anaven com volien. I clar, també era difícil per l'àrbitre pobre, que estava una mica perdut, perquè tothom anava amb la roba que portava de la feina o així, era complicat. I fins a l'any 40, el 1940, fa 60 anys, no es va normalitzar l'ocupació de dorsals, és a dir, que quan marcaves havies d'anar a l'àrbitre i dir, em dic Joan, saps? Que també és curiós. Sí. Diria que el futbol, diria que és un esport vull dir, que va néixer a l'edat mitjana, diria, si no vaig errat. Hi ha diverses teories, però la més comuna és que ja es practicava a Londres, als territoris anglesos, fa molt temps. Es disputa també a Austràlia. Les zones on l'imperi britànic va expandir-se, esports en pilota, diuen que ja es van escampar. Molt bé. Pues res, és un tas d'història, de curiositats, no? Que ens sembla bé doncs, de presentar-vos a vosaltres. Sí, ara això, parlant de la Segona Guerra Mundial, una notícia que vaig ser curiosa, vaig veure, no? Sí, per casualitat, que és que a Àustria, a Innsbruck, ara s'estan celebrant els Jocs Olímpics Juvenils d'hivern, no? Sí, perquè recordem que el Cesc és un viatger nat i ha estat sí, una ciutat magnífica, Innsbruck. Setmana a Innsbruck, no? Sí, bé, doncs allà, en unes obres així, estan construint un edifici al costat de l'edifici on s'entreguen els premis d'aquests Jocs Olímpics, no? Van trobar una guerra aèria de la Segona Guerra Mundial i clar, es va armar un follon aquí, sí, van tindre que suspendre tots els actes dels Jocs Olímpics, bueno, un follon, molt res, i la van desactivar i cap problema, però curiós, no? Que avui en dia encara es trobin bombes que no van explotar de la Segona Guerra Mundial. Sí, mira, com hem dit abans, 2.000 tonelades de bombes sobre Berlín. Sí, clar. Moltes no explotaven, com és obvi, i encara hi ha moltes que encara estan allà, que es va posar paviment a sobre i que encara pot ser que esclatin algun dia o que les trobin i les hagin de desactivar, i això comporta una feina molt gran. Parlant d'espies, avui, ara com ho has dit, el Garbo i d'altres espies, doncs, això que deies que no sabíem quin bàndol anaven, avui, obrint les pàgines de La Vanguardia, hi ha una notícia internacional que diu: Londres admet que va espiar a Moscou amb una pedra. S'opta una mica el títol. Amb una pedra? Sí. Interessant. Rússia va descobrir els agents britànics l'any 2006, o sigui que realment és bastant recent. I bé, perquè explica una mica la notícia, els agents feien servir una pedra d'un parc, situada d'un parc, doncs com per amagar documentació que gent, diguéssim, que vivia a Rússia, doncs passava. I res, la van descobrir, i una pedra, el que pot ser com lloc d'amagatall de... És curiós. Curiosíssim. Pot ser lloc d'amagatall d'un nen de 5 anys, no? Amagar, no sé, els seus missatges a sota una pedra. Bé, si us sembla, entrem avui a la revolta, que com avui no portava ningú, sinó hem volgut fer un programa més de presentació del programa, doncs, explicar cada secció, i perquè també teníem moltes històries i curiositats del Joan, però avui farem una pinzellada, com que la setmana que ve tenim els Yes We Can. Yes We Can, que s'ha de dir que, si voleu ja començar a buscar informació, és Yes We Can, com la mítica frase que
que va dir Barack Obama. Caracteritzar Barack Obama, exacte. Amb un petit canvi, no? Yes, we can't, del filòsof Kant, amb K. Un joc de paraules. El senyor Immanuel Kant. Fantàstic. Doncs que llavors... I Kant, que també vol dir que o sigui, no poder, no? O sigui, sí, de la frase. A més de sí que podem, doncs sí que no podem. O sigui, vale, aquesta no l'havia vist, aquest joc. Els hi preguntarem, ens apuntem i els hi preguntem per la setmana que ve. Doncs entrem a la revolta cultural. Bé, avui comencem la revolta parlant de la festa major de Sant Antoni, doncs el barri que tenim aquí al costat, que jo mai sé, jo soc d'aquest de Sant Antoni, mai sé quan comença un barri i comença l'altre. Estem a Ciutat Vella, però és el barri veí, i com a tal, doncs parlem una mica de les seves festes. Com hem dit, avui a la nit toquen Yes We Can, avui es fa el sopar popular del barri, amb 3 grups més, però bueno, nosaltres volem des d'aquí donar peu a Yes We Can, i bé, que no us ho perdeu, no? Després també el que vull com parlar una mica avui que estem parlant de tradicions i de curiositats i de coses històriques, doncs parlar de la tradició dels 3 toms, que no sé si la coneixeu per aquí. No ho he sentit mai, això. A Sant Cugat és molt famosa. És que es fan a diversos llocs de Barcelona, però i de Barcelona i de Catalunya, em refereixo. No sé. Però, com que és de la festa major de Sant Antoni, i el Sant Antoni és el patró dels animals, és una festa popular doncs, a l'entorn de la festivitat de Sant Antoni, com hem dit, de Sant Antoni Abat, que és el 17 de gener, i el ritus principal consisteix en donar 3 voltes amb uns cavalls, carros i altres animals de tir per l'interior de la població o zona, o en aquest cas barri, o si coneixes Sant Cugat per Sant Cugat, no? Per això aquests ritus s'anomenen els 3 toms, perquè anaven fent com passades o com anant beneint els animals i anant passant, no? Antigament es donava 3 voltes al voltant d'un espai on es feia una gran foguera feta amb ramatge verd. Un cop el cristianisme va tenir com major presència, els 3 toms es van fer al voltant de l'església de Sant Antoni, o en el seu defecte a una imatge. Això és una festa pagana, no? Diguem, era una festa pagana. Ja, sí, després ja va evolucionar. Llavors, té un caràcter de benedir o benedicció dels animals, que és Sant Antoni Abat és el patró dels animals. I de fet la gent porta els seus gossos, porta els animals. Em sembla que la gràcia, jo ho vaig vist algun cop aquí, i la gràcia és que hi ha un carro amb 3 cavalls. De fet aquí hi ha un bar que es diu Els 3 Toms, que manté el nom aquest, i és perquè passaven per aquí i es fa tota una ruta pel barri i hi ha com un carro amb cavalls i la gent va amb els seus animals com per beneir. Potser s'ha perdut una mica això de beneir els animals, que és una cosa més simbòlica, però de fet cal dir que els diables d'aquí de Sant Antoni, dels Correfoc i tot, el seu dia s'hi venim, que tenen com una mascota així gran que és de cartrofeta, que és un porc molt xulo, que segurament no sé quan va ser el Correfoc, però bé, hem volgut destacar aquesta petita curiositat, doncs que crec que és interessant saber-ho, no? Sí, després al vespre tenim el sopar, no? També? Tenim el sopar i els concerts. I també una cosa que m'ha fet molta gràcia per aquells amants de la fotografia, perquè
tot i que aquí mai intentem parlar de cultura i d'art, deixem com la fotografia està una mica deixada de banda, no sé si penseu què en penseu. Sí, recordem això que ens ha comentat el Joan del World Press Photo. Sí. Està una mica deixada, no per al món sinó per nosaltres, no? Bueno, jo crec que en general també s'equipara una mica la fotografia a la poesia, que sembla que tothom ho pugui fer i sembla que per això tingui un valor menys gran. Quan la gràcia que tothom pugui fer vol dir que aquells que sobresurten tenen més valor que les altres. Exacte. Doncs bé, volem destacar el 16è concurs fotogràfic popular del barri de Sant Antoni, doncs que és del 13 al 22 de gener, són les festes, però es pot, tinc aquí per aquí les bases, us podeu anar a apuntar Espera, és que ho tinc aquí i ara ho he perdut. El termini és fins al dia 3 de febrer a les 8 de la nit i bé, demaneu informació a qualsevol punt de la festa major i bé, es tracta de... hi ha 4 premis de 350 euros, vull dir que realment 4 accèssits i un accèssit a la millor imatge de festes. El motiu xulo, que és una mica com especial, és que han de ser fotografies relacionades amb el barri, relacionades amb l'entorn, amb els 3 toms, amb els concerts, amb el que sigui. O sigui, si us voleu animar, realment crec que és una cosa xula per participar i començar-te a endinsar en aquest món de la fotografia. Fem un missatge a totes aquestes noies adinerades que els seus pares els hi regalen per Nadal una càmera Canon EOS d'aquestes boníssimes, no? Que ara s'ha posat de moda regalar aquesta càmera que és una reflex i van amb el camarote allà i després no tenen, jo tampoc, però no tenen ni idea de fotografia i no s'han mirat res de les possibilitats que té una càmera així i farien el mateix amb una càmera digital normal i corrent, no? Bé. Estava veient el programa a les 7 de la tarda avui dia divendres 20, hi ha una xerrada col·loqui a càrrec de Dani Gómez Oliver i Casas de l'Observatori del Deute en la Globalització que es titula Qui mou els fils del mercat? Estem en una deutocràcia? Quines alternatives hi ha davant de tot això? Que suposo que al lloc a la xarxa Antoni, al carrer Manso 24-28, és a dir, a l'interior de l'illa, 3 toms, i és una activitat gratuïta que crec que pot ser molt, molt interessant. Doncs ens l'apuntem també. Hem anat ampliant l'agenda cultural, avui ha estat un programa d'anar ampliant tot, no? Sí. Bé, arribem a l'últim espai, l'última secció que tenim nosaltres, que és una secció, la voleu explicar, perquè és una secció que donem com veu a allò de... Aquesta secció també és nova, es diu Tot o Res, és a dir, tot, com es diu el títol? O res. O res, és a dir, o a tope, o fins al final, o triomfes, o aconseguim tot, o triomfem, exacte, o et quedes pel camí, no? I enfocat això al panorama musical català emergent, en principi, és a dir, a la música en català que no disposa de prous mitjans com per donar-se a conèixer, però que també val la pena de sentir i de conèixer, de sentir. Avui quin grup portem? Avui portem un grup que es diu Rhapsodes, un grup valencià, un grup del Camp de Túria, del País Valencià, que està compost per 4 components. La Mireia, que és la que fa les tornades, principalment és l'única noia del grup, l'Andreu i el Capoll, que són els que rapegen, perquè és un grup de rap en valencià, sobre les bases del Doctor Nitrofosca. És un grup que ens ofereix una nova dosi d'electro-hip-hop orgànic, com ells es defineixen, i consolidant-se així com la proposta més seriosa del rap al País Valencià i en general a tots els països catalans, no? Un gènere que no està gaire extens, no?, en la música en català. No, adversaris, diria, no? Sí, i poca cosa més. Sí. Que sapiguem nosaltres. Sí, home, és un gènere poc treballat i que sembla que sigui com en broma, no? Però com ara sentirem és una cançó, sí, una mica amb conya, però és una cançó seriosa, una cançó ben feta. La cançó que avui presentem i que ara sentirem es diu Tot a la vida és rap i el disc que inclou la cançó, que és l'últim que han editat, s'anomena Oh Yeah i està gravat la primavera del 2011 als estudis Més de 1000, que és un jove segell discogràfic engegat per alguns dels propis músics valencians, és a dir, els músics valencians en valencià s'han posat d'acord i junts han començat un segell discogràfic que treu els discos que altres discogràfiques no s'atreveixen per por a no tenir prou públic com per ser rendibles, no? I bé, ara sentirem la cançó i podeu trobar més informació del grup al seu MySpace, a Rhapsodes, i a Spotify també, o a la seva pàgina de Facebook. Bé, abans de sentir la cançó, ens despedim ja. Vull dir,
volíem dir doncs, que recordeu que la setmana que ve vindrà Yes We Can. Yes We Can. Digui també que intentarem, si tenim l'oportunitat, aquests perquè estaven de València tampoc no hem pogut contactar amb ells, però aquests grups emergents que us oferim i que us presentem perquè conegueu, intentarem també portar-los perquè ens parlin ells en primera persona de... Estem oberts a propostes també. Sí, si teniu un grup que té una maqueta i la voleu posar a la ràdio, voleu que se senti... o que veniu a parlar aquí. A part tenim aquí un mànager de puta mare que és el Joan Maria. Sí. Si voleu un altaveu, aquí teniu el nostre altaveu. No? Pues som-hi, sentim-la, el Rapsodes. Com es diu la cançó? Es diu Tota la vida és rap. Som-hi. Perquè tota la vida rap quedar-se atascat enmig d'un concert o al entrar a la capital. Després de 3 hores trobes lloc per aparcar i apareix gorrilla oportunista i para la mà. Donar menjar als coloms de la catedral, rebuscar vinilos en el rastro després d'almorzar, menjar-te un kebab de pollastre ja de matina i pegatina fòsfia en terra i el cotxe que ja no està. Arròs al forn al terra i 2 xocolates pa acabar i una doble malta a l'assassino per a conversar. Entrar per pura gula al forn del Tossal o quedar en el Lisboa que tothom sap on està. Lilith i Dionís són casalla paradís, la tuba m'amplifica l'ànima i jo sóc feliç, ple de músics desfasaos, l'estan i el Pink i l'endemà quan m'alce de qui és aquest llit. Si avui no ha sortit el sol, si portes un núvol al cap, les gentilles t'han sentat mal i del curro t'han tirat. Si la roda de la bici has punxat, si els teus amics no t'han trucat, has clavat el peu a un forat, cantat un rap. El rap és observable en qualsevol retina. És el rodatge d'un videoclip en la piscina. Un freestyle imparable, una agulla que es trenca. El rap és un crio adorable que s'empalma amb el catàleg de Benca. És un bufit d'aire fresc en la música valenciana. Durant els concerts sempre fa olor a marihuana. Ningú badalla, este canalla reglota casalla. No assaja, no falla, està on falla i saps que vos calla. Ma mente rap, tranquil·la, que mai s'altera. Disfruta amb calma de la ganja a l'ombra d'una garrofera. Una nit amb rap em vaig dormir veient-me mort a un somni. Un altre vaig tindre sort i vaig matar al zombi. Què vols que et diga si et vacila un gandul més que un rapero? Mai hem volgut abdominals de bombero. No es tracta d'aparentar i per dins estar podrit. Mentre tu fas peces, el rap, birres i acudits. Si has après a ballar un rock, si t'has pegat un bany a la mar, la lluna t'acompanya allà on vas i la gent et saluda al passar. Si el xic que t'agrada t'ha cucat un ull, si ara ja te dona igual, els ulls de blau t'has pintat, cantat un rap. L'orxateta de l'estiu a mi també es prava. Bé, el rap valencià aquí, que ens despedim amb ells, Rapsodes. Sí. Apunteu-vos-els perquè aquests aniran lluny, aquests segur. Doncs bé, ens despedim fins la setmana que ve. Recordar-vos que ens podeu trobar a on, Joan? A la pàgina de Facebook Tandem Club 100.5 i perquè ens puguin seguir i perquè podeu vosaltres, oients, doncs dir-vos les cançons que voleu que sonin aquí a la ràdio. Diem ja la temàtica de la setmana que ve, si us sembla bé. Serà cançó per córrer. O sigui, que us motivi a córrer. Aquelles cançons que us poseu per anar a córrer i treure aquells Michelins de més. Com per exemple, Rocky Balboa. Exacte, per exemple. Bueno, també ho posarem al Facebook, ja ens podeu deixar els comentaris. Repetim un altre cop que volem més participació al Facebook. Exacte, volem participació vostra. I també preguntes que... Bueno, durant la setmana ho anirem posant, però preguntes que voleu fer als Yes We Can. Sí. Tot allà. Pues res, ha estat un plaer amb vosaltres. Vinga, adéu. Que vagi bé, adéu. Cantat un rap. Hotels, viatges, alcohol, rap és malabarista. Curra entre setmana i no arriba a 1000 eurista. Rap no és que parles de mig quilo damunt la taula, és impressionar-te amb el bonus d'una bona paraula.
No eixirà mai d'un caixer de Bershka. Is de borratxos que escriuen amb mala lletra bona merda, ratllant-se a l'hora d'escollir paraules, de buscar l'essència i com disparar-les. Rap és pujar a la lluna i dir-li t'estime a l'orella i que responga com si no anara amb ella. I sí, en este món has d'estar sempre alerta pa pillar en la tenda el xandall d'oferta. El rap són calades amb sabor a nostàlgia que mantenen la maduresa a distància i m'ha donat un ritme de vida, bombo i caixa i el